escriure? No. Llavors què fas? Explicar el conte. Quin conte? Tots jugant amb un bastó. Sí, és el meu conte preferit, sí. Hi havia una vegada un nen que estava jugant al jardí i va veure un galliner que s'hi va caure el bastó. No, queda't alt. I el nen no sabia què fer amb el bastó. I va donar 2 cops a terra, no 2, no 3. I es va trencar el bastó. I el bastó es va convertir en un camell. Quan el nen ja s'ha adaptat, va donar 2 cops a terra, no 2, no 3. Va posar a sobre del bastó i el bastó es va convertir en un cavall. Quan el nen ja s'ha adaptat, va donar 2 cops a terra, 2, no 3. El va posar a sobre del bastó i el bastó es va convertir en una llança. Quan el nen ja s'ha adaptat, va donar 2 cops a terra, no 2, no 3. Va posar a sobre el bastó i el bastó es va convertir en un coet, en un cotxe de carreres. La metàfora. Quan el nen ja estava cansat, va donar 2 cops a terra, 2, no 3. Va posar a sobre del bastó i el bastó es va convertir en un coet. Quan el nen ja s'ha adaptat, va donar 2 cops a terra i va aparèixer al jardí i va veure l'avi. No, queda't alt. Perquè no hi ha res millor que un ballet regalar-li alguna cosa a un bailet.